Bona tarda, benvingudes i benvinguts a la presentació de la subxarxa de competència digital docent. Tinc aquí amb mi la Carlota Aran i en Fèlix Tejero, tots dos són companys de l'àrea de cultura digital i aquest any estem contents, no, Fèlix, perquè hem ampliat amb membres i ara seran tres persones que intentarem acompanyar-vos en tot aquest procés de millorar i desenvolupar la competència digital docent, vale? A part de tota la gent que tenim en el territori, totes les persones dels CRPs que ens ajudaran i totes les persones formadores, però està bé, sempre està bé ampliar l'equip i tenir una visió més, no?, de com poder fer una mica millor la nostra feina. I també una col·laboració per poder tirar cap endavant el que tenim previst, no?, les novetats que tenim previstes. Doncs, vinga, intentarem ser breus en aquesta presentació perquè la idea és posar-vos en context, no?, de què és aquesta subxarxa de competència digital docent i què és una miqueta el que pretenem. ¿Vale? Com bé ha comentat la Roser i el subdirector general, no?, un dels objectius d'Europa, un d'ells és poder donar resposta a aquesta competència digital docent, aquesta estratègia de digital de centre, en què estableix una miqueta quines són les xarxes i les línies d'actuació en l'àmbit digital dels centres. I per això cal també tot el suport i tota la feina que fan les persones coordinadores digitals del centre. I, per tant, el primer que hem de tenir clar és que nosaltres, des de la xarxa de competència digital docent, formem part d'una de les tres potes que necessàries per poder assolir aquesta competència digital de l'alumnat. ¿Vale? Sense l'estratègia digital ni sense la coordinació digital, segurament no podíem garantir aquesta fita, que és segurament la màxima que com a docents i nosaltres com a àrea cultura digital tenim, no? La de l'assoliment d'aquesta competència digital de l'alumnat. Doncs vinga, engeguem la subxarxa. Avui explicarem breument quins són aquests objectius de la subxarxa, parlarem del marc competencial i de la publicació definitiva d'aquest nou marc, que fins l'any passat sempre dèiem, bueno, està en esborrany, doncs ara ja el tenim publicat. Parlarem una miqueta de la pàgina web de referència, que és el Nodes de la subxarxa. La Carlota ens explicarà una mica l'estructura i l'organització de l'activitat formativa tant dels seminaris web com de les sessions territorials. I al final parlarem del NUS, aquest espai de comunicació que també ha comentat la Roser en la sessió de presentació, en la part comuna. ¿Vale? Doncs vinga, quins són aquests objectius generals? Tenim dos grans objectius. El primer és fer aquesta difusió del nou marc, és a dir, quina és la part normativa que ens estableix Europa i el Departament d'Educació i la INTEF en quant a la competència digital docent. I l'altre és potenciar aquesta adquisició de la competència. Aquesta competència és una feina que hem de fer a títol individual com a docents en col·laboració amb els nostres companys i totes les activitats formatives, però sí que ha de ser una feina molt individual i que, per tant, el que volem nosaltres és potenciar aquesta adquisició. I llavors tenim diferents objectius, no? Com més petitons, que són el primer, a incentivar l'autoavaluació. És importantíssim poder determinar en quin nivell de competència digital estem cada un de nosaltres. Per tant, a través del Selfie for Teacher, que és un qüestionari i una autoavaluació que des d'Europa han facilitat a tots els estats membres, puguem valorar quin és el nostre nivell i, per tant, a partir de saber quin és el nivell de competència, haurem de reflexionar sobre quin nivell és el que volem arribar i, per tant, quin és el recorregut i l'itinerari que haurem de fer servir per poder arribar a aquest nivell que a nivell individual volem arribar. Després volem oferir la formació i les orientacions per assolir aquesta competència digital. Volem promoure la pràctica reflexiva sobre la competència digital tant pròpia com també del centre, com dels companys i també de l'alumnat. I llavors volem promoure el disseny de propostes didàctiques adreçades a aquest desenvolupament de la competència digital de l'alumnat des d'uns nous enfocaments metodològics en què les tecnologies digitals ens han de poder ajudar, però també, i aquest és un punt diferent de l'any passat, establint una xarxa entre docents, perquè el que volem és que aquestes propostes aquest any siguin col·laboratives. En parlarem una miqueta més endavant. Vale? Doncs, com sabeu, el 2018 teníem un marc, no?, que estava organitzat amb aquestes cinc dimensions, però el 2021 l'INTEF va establir un nou marc, ¿vale?,
que fins ara sempre és la que us dèiem, que parlàvem en esborrany perquè no estava publicat i no s'havia publicat al BOE. Ara ja el tenim publicat al BOE, també el tenim publicat al DOC i, per tant, tenim ara us podem presentar el marc definitiu de la competència digital docent. El tenim publicat en català. I si aquells que hàgiu vist la subxarxa de l'any passat, veieu que teníem el que nosaltres en dèiem la floreta, que teníem les 6 àrees de la competència digital docent. Ara aquest l'hem adaptat a la competència digital docent que estableix Europa i, per tant, tenim el mateix format que tenen Europa i que tenen tots els estats membres, però com que ja el tenim publicat, nosaltres hem substituït aquell que teníem llavors per aquest, que és el nou i el definitiu. Vale? Ara, Fèlix, en Fèlix ens explicarà una miqueta el marc i ens explicarà una aplicació que ja va fer l'any passat, no, Fèlix? Que sí, sí, em sembla sí. Que us pot facilitar moltíssim la navegació per aquest marc, que realment és dens i complex i té moltes pàgines. Doncs en Fèlix ha estat treballant en una aplicació que segurament us facilitarà molt aquest visionat. Fèlix. Sí, faré un recorregut molt ràpid perquè en realitat el tindreu al vostre abast. El tindreu precisament en el nodes de competència digital docent. Tindreu l'enllaç i podreu navegar vosaltres a través de l'aplicació. La idea és presentar-vos quins són cadascuna de les 6 àrees i quins són els elements que determinen les característiques que cadascuna de les àrees i quines són les competències i els nivells que s'espera que la gent assoleixi, és a dir, els indicadors d'assoliment de cadascun d'aquests nivells. Només és qüestió de que, en principi, cliqueu sobre alguna d'aquests sectors que corresponen a les àrees i, a partir d'aquí, trobareu habitualment 3 pestanyes, una pestanya que indica les característiques de l'àrea en una sèrie d'imatges que sempre podeu fer més gran per poder-les veure una mica millor i, en les pestanyes paral·leles, trobareu quines són les competències específiques de cadascuna d'aquestes àrees. En aquest cas concret serien 5. Al clicar sobre el quadre central veureu desplegades totes 5 a cadascun dels nivells, que ja sabeu que són 6 els nivells, que s'ha utilitzat per determinar el grau de desenvolupament, el mateix criteri que s'utilitza en les llengües a nivell europeu. L'A1, l'A2, el B1-B2, C1-C2, i que cadascun d'ells descriu exactament de la comunicació organitzativa, de la participació i col·laboració, de la coordinació i coordinació professional, quins són una petita descripció de lo que s'espera que un assoliria a partir, o millor dit, en quin nivell es trobaria en funció de quin sigui la capacitat que estigui disposat a poder demostrar. Llavors, en cadascuna d'aquestes sempre teniu l'oportunitat de veure una mica un major nivell de profunditat de lo que representa cadascun d'aquestes cel·les i d'aquests estadis. Paral·lelament, també, si tornéssim enrere, en lloc de fer-ho en l'apartat central, podem veure la informació també per cadascuna de les àrees i els nivells de competència específicament d'aquella àrea i d'aquell nivell de progressió. Indicadors d'assoliment i exemples que ajuden una mica a entendre el que representa aquest indicador d'assoliment. Si voleu, per una altra banda, doncs podeu visualitzar tota aquesta informació des d'una altra perspectiva. És a dir, el que vull veure és el nivell més bàsic i elemental, que seria l'A1, doncs quines són les característiques d'aquest nivell, que representa que és per al professorat novell, que encara pràcticament no s'ha posat com a professor, sinó que està en una fase de formació. El nivell A2 correspondria a un nivell de professorat que està en la fase de formació, però que requereix encara una tutorització, però ja posa en pràctica algunes de les estratègies didàctiques relacionades amb la competència digital docent. I successivament, a nivell B1, a nivell B2. Doncs, bueno, les àrees i les competències de cadascuna d'aquestes àrees que hi ha con respecte a nivell A1, doncs les podríeu veure d'aquesta forma. És exactament la informació, és la mateixa que la que havíem mirat en l'apartat anterior, però presentada d'una altra forma. I sempre existeix la possibilitat d'ampliar més columnes per visualitzar exemples que poden il·lustrar què representa cadascuna d'aquests indicadors d'assoliment o
dedicar-se només a navegar doncs, a través de les diferents desplegaments, de les diferents persianes, pels nivells d'assoliment. I, per últim, hi ha un altre apartat que està encara una mica en revisió perquè encara s'han d'establir encara algunes relacions noves en què s'estableixen relacions positives i, a veure, relacions a tenir en compte. No vol dir que se complementen o s'anulen. Són elements que, una vegada que us mireu al contingut que hi ha al darrere, visualitzareu que poden tenir algunes referències que havíeu sentit en una altra àrea. És a dir, si cliquem sobre qualsevol d'aquests elements que estan representats, veuríem quines són les relacions que hi ha entre l'àrea 3, la competència 4, i l'àrea 5, la competència 3. I en tots aquests es va indicar quines són aquestes relacions que existeixen entre aquestes dues competències d'àrees diferents. En alguns casos poden ser de caràcter positiu, és a dir, atenció, perquè estem parlant del mateix que havíem parlat en l'altra àrea i en l'altra competència, i en altres són toques d'atenció de dir, ei, allà es parlava d'aquest apartat i en aquest altre cas concret estem parlant des d'aquesta altra perspectiva. No? Per tant, és un recurs que està al vostre abast per poder aprofundir una mica i, com ho deia la Maria, per intentar aconseguir un dels objectius que tenim previstos en aquesta xarxa, que és donar a conèixer i fer difusió de les competències perquè la gent doncs, pugui saber quin és el recorregut que podria realitzar per millorar la seva competència digital. Perfecte, Fèlix. Moltíssimes gràcies. Mireu, aquest recurs... Ui, espera, que ha marxat la presentació. Aquest recurs el podreu trobar a la pàgina de referència, que és aquest nodes de la subxarxa, que és el que us comentàvem abans. ¿Vale? Aquí hi trobareu tota la informació relacionada amb la subxarxa d'aquest any, però també trobareu totes les sessions que estan enregistrades de l'any anterior, ¿vale? Del curs 21-22. ¿Vale? Aquest recurs que us he ensenyat ara al Fèlix, el teniu aquí a la part superior, ¿vale? Veieu que aquí posa accés al marc, doncs cliqueu en aquí i podreu anar en aquesta aplicació i, per tant, podreu fer aquesta navegació. Totes els seminaris, els calendaris, no? de quan es faran els seminaris web, etc. Tot això ho podreu trobar en aquesta pàgina web, ¿vale? Que és el nostre nodes de referència. Llavors, Carlota. La Carlota ens explicarà això, l'estructura i l'organització de l'activitat formativa d'aquesta subxarxa. Endavant, Carlota. Gràcies, Maria. Pues bé, una mica, també com ha explicat la Roser la presentació, la nostra subxarxa s'estructura en el mateix format a partir dels seminaris web, els seminaris territorials i les converses i la participació en el NUS. I bueno, aquest any hem decidit que serien 6 sessions i una vegada finalitzada totes les sessions, s'obté la certificació de formació de 30 hores, que una mica desglosat són 10 hores que fan referència als seminaris web, 12 als seminaris territorials i 8 hores d'altres requisits que fan referència a la proposta didàctica que ara explicarem una mica més endavant. Pel que fa al tema, bueno, pel que fa a les sessions, exacte, als seminaris web, tal com he dit, seran 6 seminaris web, que en cada un d'ells es treballarà una àrea de la competència digital docent, de les que hem explicat anteriorment. Per tant, cada seminari es treballarà una àrea diferent. Aquests seminaris es faran via YouTube, tal com, bueno, com hem dit la Maria, que podreu trobar a la pàgina web i que quedaran enregistrats. Això, es treballarà una àrea de la competència digital docent en cada un d'ells i es comptarà amb un ponent expert en cada una de les àrees que estarem treballant i que podrà donar una visió una mica més externa i més professional als seminaris. A més, s'intentaran buscar experiències de centre que ja estiguin donant a terme aquesta competència digital als centres i bueno, que serveixi una mica de modelatge de com posar en pràctica la teoria que anem aprenent. Pel que fa als seminaris territorials, aquests estan gestionats pels TRPs. Per tant, són els que decidiran si es farà en format virtual o presencial o híbrid o el que decideixin. El que sí que les sessions aniran lligades als seminaris web que estem treballant, bueno, que hem treballat anteriorment. Per tant, els seminaris territorials també es treballaran les diferents àrees de la competència digital docent.
A més, es seguirà elaborant de manera col·laborativa la proposta didàctica, que fa referència a les 8 hores de que he dit de la certificació. I bueno, la idea és una mica que, amb el coneixement del territori dels TRPs, pues, tenir en compte una mica el nivell de competències dels docents i les necessitats de cada centre, pues, ajustar una mica més la formació. I ara la Maria us explica una mica més la proposta didàctica. Sí. Espera. Vale. Una de les coses que ens semblava important i que defensàvem l'any passat és que necessitàvem poder plasmar una miqueta tots aquests aprenentatges i que havíem de ser capaços de poder transferir tota aquesta competència digital cap al nostre alumnat. No? Llavors, el recurs que tenim els docents per planificar aquesta transferència de coneixements és a partir d'aquestes propostes didàctiques. Vale? Llavors, aquest any, i atenent que tenim el nou currículum, sobretot pels cursos imparells, però aquest nou currículum en què se'ns presenten i se'ns demanen que dissenyem situacions d'aprenentatge que donin sentit, no? a cada una d'aquests aprenentatges, doncs el que farem és dissenyar una proposta didàctica amb la seva situació d'aprenentatge. Vale? Això és una cosa que incorporem nou aquest any, les situacions d'aprenentatge. El que demanem és que, independentment de la matèria en la que dissenyem aquesta proposta didàctica, vale? Necessitem que hi hagi un ús de les tecnologies. Per tant, la tecnologia ha d'estar al servei de l'adquisició d'altres competències, també, no només la digital, sinó també d'altres. S'ha d'intentar abordar les diferents àrees de la competència digital docent. Per tant, a mesura que anem avançant en el domini d'aquestes àrees, el coneixement d'aquestes àrees, això haurà d'anar quedant plasmat en aquesta proposta didàctica. Sens dubte, el que deia, ha de donar resposta a unes altres competències clau, però també a la digital. Per tant, és important que quan la planifiquem la competència digital de l'alumnat es desenvolupi i millori. Vale? Llavors, tenim plantejades diferents plantilles, intentant atendre a totes les tipologies de docents que tenim. Tipologies, em refereixo a tots els nivells que s'imparteixen. Per tant, tenim graelles per educació infantil, per educació primària, per secundària, per cicles formatius, formació d'adults. Vale? Per tant, intentem que aquesta proposta que reculli les característiques específiques de l'etapa amb la que esteu i amb les que impartiu. Vale? I una de les coses que ens vam trobar escoltant una mica les valoracions que van fer els vostres companys que van participar l'any passat, igual que les persones formadores, era que el nivell de competència digital dels docents de cada seminari era molt divers i que, per tant, costava poder ajustar-se a les necessitats de cada un d'ells. Una de les maneres que hem trobat és el que comentava la Carlota, és que aquesta proposta sigui col·laborativa, és a dir, que no sigui una proposta individual, sinó que sigui una proposta entre diferents docents que pugueu compartir el nivell educatiu, per exemple, o que compartiu interessos i que, per tant, vulgueu fer un treball interdisciplinari o que vulgueu fer un projecte entre centres, no? O una proposta didàctica entre centres i que, per tant, ajudi a que entre uns i altres pugueu ajudar-vos en el nivell de competència digital. Pot ser que tinguem un membre del grup, no?, que sigui més hàbil a l'hora de crear recursos digitals i que, per tant, pugui ajudar algú que no n'ha creat mai cap de zero, o que algú que sigui més hàbil a la comunicació organitzativa i, per tant, pugui donar pistes a la resta de membres del grup de com ho treballen en el seu centre. I, per tant, entre tots podem acabar-nos d'ajustar en l'acompanyament als diferents nivells de competència digital que hi ha en els docents. Al final de cada proposta veureu que hi ha el que en diem una taula de verificació al final de les plantilles i que això us ajudarà a veure si a mesura que aneu omplint aquesta graella, aquesta proposta didàctica, aneu tenint en compte aquells punts que es treballen en cada una de les àrees. Vale? Per tant, no és una rúbrica, per tant, no és que us ajudi en el guiatge de si ho esteu fent bé o malament, sinó simplement de si esteu tenint en compte aquests aspectes que nosaltres trobem clau en la competència digital docent i que haurien de quedar plasmades en aquesta proposta. Llavors, al final, hem posat que d'implementació a l'aula, a nosaltres ens agradaria, no?, que això es pogués implementar a l'aula.
Però és una cosa, és opcional. Tenim, és un curs, no?, de 30 hores, per tant, tenim el temps que tenim i, per tant, seria agosarat demanar-vos que això s'implementi. Però sí que aquells que tingueu una proposta que considereu que la podeu portar a terme, que la podeu provar i que podeu anar millorant la mesura que l'aneu implementant, doncs nosaltres us animem a fer-ho. Doncs, perquè ja que heu de fer una programació, doncs, si a més us ajuda, doncs, feina que us estalvieu, entre cometes, no? Perquè ja és una programació que teniu feta i, per tant, us pot ajudar en el vostre dia a dia. Vale? Tot això, en els vostres seminaris territorials us explicaran molt bé, però nosaltres sí que us volíem fer una radiografia de com seria tota aquesta xarxa i què és el que us demanaria en aquestes xarxes territorials. Vale? Per tant, faig una parada i faig un resum. Vale? La subxarxa de competència digital docent s'estructura en seminaris web, vale? Que els dinamitzarem des de serveis centrals, seminaris territorials que els dinamitzaran des dels formadors dels serveis territorials i, al final, s'haurà de presentar aquesta proposta didàctica. Vale? Però, a més, tenim el NUS, que és aquest espai de comunicació i reflexió, en què la seva participació no és obligatòria, vale? El que sí que la recomanem, perquè és un espai on ara mateix ja devem tenir prop de 5.900 docents que hi participen més o menys actius, vale? I que és un espai on ens podem ajudar entre tots els docents. Nosaltres tenim un recurs digital que ens és molt útil, doncs el compartim en el NUS. Tinc un dubte sobre l'acreditació, que veig que comença a sortir en el xat. Doncs la pregunto en el NUS. Demano a veure si algú s'ha trobat en aquesta situació a l'aula i, per tant, em pot ajudar a orientar-me. Algú que diu, ostres, he trobat aquest recurs extern que a nosaltres ens ha sigut molt útil, etcètera. Vale? Per tant, el NUS no deixa de ser un espai on compartir tant dubtes com experiències, com recursos, etc. Val? El NUS s'organitza en diferents temàtiques, ja ho veureu, els que ja heu entrat ja ho heu pogut veure, els que no ja ho veureu, val? Hi ha diferents categories. La que nosaltres farem servir per explicar-vos coses de la subxarxa o de coses d'interès general sobre la competència digital és la que es diu competència digital docent. Val? Per poder accedir a podeu anar aquí al ja.cat/NUS-CDD o, si no, en el navegador de Google poseu NUS i la primera entrada que trobareu és la del NUS. Sobretot, us heu de registrar amb un usuari personal XTEC perquè l'objectiu és crear xarxa entre docents, no entre institucions. Per tant, tots aquells que ja ens heu demanat d'entrar-hi com a centre o entrar-hi com a CRP o com a entitat, vale? No és la idea. Per tant, us rebutgem aquesta entrada, perquè el que volem és una xarxa de docents. Vale? Quan us registreu, el que haureu de fer amb l'usuari XTEC, haureu d'esperar el correu de confirmació, vale? Entreu a dins del grup de competència digital docent i ja podeu començar a participar. Veureu que és molt senzill i que el to, que, tal com va dir la Roser en la sessió anterior, és molt agradable i de que molt de compartir. Estem aquí per crear xarxa i per ajudar-nos mútuament. Vale? I, a més del navegador, teniu una app, vale, que és molt, molt àgil, molt útil, molt pràctica. Per tant, aquí teniu un tutorial de com poder-la instal·lar. Vale? I fins aquí la nostra presentació. Ara afegim en Fèlix i a la Carlota. Vale? I crec que hem de donar resposta al tema de l'acreditació, no, Fèlix i Carlota? Sí, sí, sí. Vale? A veure, sobretot comentar que pràcticament, o sigui, que cap de les subxarxes ni de les formacions a priori donen l'acreditació. El que donen és els requisits bàsics i el número d'hores necessàries per poder acreditar-se. És a dir, l'acreditació, el que un aconsegueix en aquestes subxarxes és un número d'hores que després, en funció de quan surti aprovat la resolució que determina com s'ha d'acreditar, doncs podran sol·licitar l'acreditació a partir de complir aquests requisits. L'objectiu, hem de dir clarament, perquè segurament en algun moment doncs, poden sorgir dubtes
de si hi ha altres alternatives per poder aconseguir la competència digital docent, l'acreditació concretament, que no són específicament les d'aquesta xarxa. L'objectiu de la xarxa cap al futur, és el que comentava la Maria, crear xarxa, és a dir, un espai en el qual el professorat doncs, pot trobar-se per poder col·laborar amb altres persones i anar construint situacions d'aprenentatge, propostes didàctiques, reflexions sobre com utilitzar la tecnologia per millorar la competència de la ciutadania, la competència dels estudiants i la competència, perquè hi ha altres projectes que segurament abordarem en cultura digital relacionades amb les famílies, és a dir, intentar aconseguir que la ciutadania millori la seva competència digital, perquè ja sabeu que avui pràcticament tot passa, fins i tot les relacions amb les administracions passa precisament perquè tenia aquest domini d'aquesta competència. No? Per tant, l'objectiu de la xarxa és aquest, crear un espai de col·laboració, de reflexió, de compartició de recursos, de creació de recursos, etc. El que passa és que estem en un període en el que necessitem urgentment que tot el professorat arribi a tenir un nivell bàsic d'acreditació, no? I un nivell bàsic de competència. L'important és la competència, no l'acreditació. Però, bueno, formalment, Europa en requereix també l'acreditació. I, en aquest sentit, doncs, home, queda una mica trastocada el que realitzem en la xarxa i, per tant, treballem molt per totes les àrees per fer difusió de quins són els nivells competencials que representa la competència digital. Però cap al futur doncs, serà un espai una mica diferent. És a dir, el proper curs, quan tothom ja gairebé tingui la competència digital, doncs segurament l'enfocament que es realitzarà ja no serà tant d'àrea per àrea i àrea per àrea, sinó segurament serà treballar molt més en projectes en els quals la col·laboració sigui la més important. Ara, en quant a la preocupació, jo diria que no hi haurà problema perquè quan la preocupació sobre l'acreditació no hi haurà problema perquè entre la FIC, la subxarxa de competència digital, més la formació que la gent hagi fet i la que està fent, estem convençuts que a finals del curs el 90% de tot el professorat estarà pràcticament acreditat per un mecanisme o per un altre. Sí, és això. Entenem que és un tema que preocupa, òbviament. A nosaltres també ens preocupa perquè tenim la pressa que diu Europa. Però no estableix en quin nivell, és a dir, al principi sí que es comentava no, que hauríem d'acreditar tots amb un B1, ara al final les últimes directives van ser que no, que havia d'estar en qualsevol nivell de la competència digital docent. Aquest curs són 30 hores, doncs 30 hores que ja tindrem de formació. Per tenir un A1 seran 40 hores, no? Per tant, 30 hores més alguna altra formació de l'àmbit digital de mínim 10 hores ja podríem tenir un A1, vale? Per tant, però sobretot el que diu el Fèlix, ho important és la competència digital docent, no aquesta acreditació. Vale? Vale. Aquí, en el xat, preguntàvem com ens podeu inscriure. És un procediment ordinari de formació telemàtica. Aquí us hem posat l'enllaç a la pàgina del Nodes, de la subxarxa, on al final de tot podeu trobar diferents enllaços. Vale? Per tant, heu de buscar el que... Diu, l'acreditació que s'aconsegueix amb aquesta formació és l'ACTIC? No. La diferència és clara. L'ACTIC acredita la competència digital ciutadana. El que demana Europa és la competència digital docent. Sí, sí. Vale? I és bàsicament, sí, important, eh? L'ACTIC és bàsicament instrumental. És molt interessant tenir aquest nivell de competència instrumental. La competència digital, com heu vist, ja fins i tot les pròpies àrees ja parlen d'una altra cosa. Estan parlant de compromís professional, continguts digitals, ensenyament d'aprenentatge, avaluació i retroacció. És a dir, són coses que no treballa l'ACTIC. L'ACTIC és fer un ciutadà hàbil en l'ús de les tecnologies. Aquí és fer un docent hàbil en l'ús i de les tecnologies per a ell, per poder ser un bon docent o un docent hàbil en l'ús d'aquestes tecnologies en les seves classes, però també, important, també perquè els estudiants aconsegueixin aquell nivell de competència ciutadana, digital ciutadana. Mira, l'Àlex Comitre ens pregunta si tenim les hores ja d'altres cursos fets anteriorment, comptaria per acreditar. Hem d'esperar la resolució que ens indiqui exactament des de quin any comptaria, no, Fèlix? Sí, sí. Però en principi... Des de l'anterior, indiscutiblement, comptaran. Des del 18.
Sí, sí. És probable que sigui des del 18, però el que és segur que és des del 2021, segurament sí que comptaran. Però espereu, està a punt de publicar-se, però estan donant els últims retocs. Penseu que el problema de l'acreditació no és pecat a minuta, podríem dir, perquè en realitat el que s'aprovien aquí és ha d'estar en el marc de les aprovacions que s'hagin fet en tota la resta de comunitats. És a dir, l'acreditació que un tinguin aquí serveix per a qualsevol comunitat i a l'inrevés. L'acreditació que realitzin en qualsevol altra comunitat doncs, ha de servir aquí. I, per tant, els procediments estan resultant una mica més lents, precisament per això, perquè s'han d'arribar a una sèrie d'acords que són els que han dificultat una mica que això a començaments de curs, és a dir, al mes de setembre estigués ja. Però és qüestió, jo no crec que passi més del 15 d'octubre que això estigui publicat. El Marcelo Velotti ens comenta que, pregunta si hi ha formacions pel matí pels profes d'EOI. Clar, tenim un problema, és veritat, amb els d'EOI i els de, segurament, de formació d'adults, perquè moltes d'elles són a la tarda. Clar, el que tenim, tots els formadors que tenim de la subxarxa són docents que estan en actiu i que, per tant, tenen el seu horari lectiu de dia. I llavors les formacions territorials les fan a les tardes, que és quan ells poden fer aquesta formació. Llavors, nosaltres els farem, òbviament els fem, és perquè per veure'ls en el moment, sobretot abans de la xarxa de les sessions territorials, però sí que donarem un marge perquè puguin veure's de forma asíncrona. Però els seminaris territorials, si els CRPs decideixen de fer-los presencials, aquests segurament seran en torn de tarda. Vale? Per tant, la gestió... No sé com... Marcelo, no sé com ho podríem resoldre. És una qüestió de que els formadors estan treballant, no? I que quan pleguen quan surten dels centres, fan aquesta formació. Llavors, els matins no les poden fer. Ja, com comentava sempre que la Maria Antònia, doncs... L'està posant... Sí, a veure si entre els dos nos l'eliminem. Ens hem duplicat, perdona. Ella ja comentava que existeixen, que hi ha dins de... O sigui, que el propi departament està organitzant altres formacions que permeten aconseguir doncs, un A2 o un B1. I aquestes sí que són, segurament, són ja més clàssiques en quant al plantejament i són online i, per tant, és probable que es pugui realitzar indiferentment al matí o a la tarda perquè no ja requereix tanta presencialitat. El que nosaltres volem fomentar precisament en aquesta presencialitat, en aquesta sincronia en els seminaris territorials, perquè en els seminaris centrals, com comentava Maria, estaran enregistrades, plantejarem la possibilitat de que la gent pugui visualitzar aquests vídeos i tingui certificació de que realment no s'ha visualitzat a través d'una sèrie de qüestionaris. Per tant, aquesta no és necessari que estigueu a les tardes visualitzant, seguint en directe la presentació, però les territorials sí que, perquè l'objectiu que tenim com a pretensió precisament és crear aquesta xarxa, és a dir, aquest treball col·laboratiu i, per tant, serà important poder contactar entre les persones que estan formant part d'un grup per fer aquelles propostes didàctiques que són les que creiem que seran més enriquidores i les que nosaltres perseguim, no? És a dir, que entre tots aprenguem uns d'uns altres i fem projectes que, mira, lo comentaven, si algú va participar en alguna de les EduHacks que es van fer, les dues EduHacks que es van fer, serien una mica en aquella línia, no con tota aquella estructura en la que es feien les presentacions, però sí en la línia d'intentar propostes i situacions d'aprenentatge atractives per a l'alumnat en les quals les competències, no només les digitals, sinó totes les restes de les altres àrees puguin assolir-se. Vale. Llavors, hi ha un parell de preguntes relacionades amb equipaments. Vale? Hi ha la xarxa de coordinació digital, la subxarxa de coordinació digital, tenen la informació molt més acurada que nosaltres. Nosaltres ens encarreguem de la part de la competència digital docent. Per tant, aquells que pregunteu als centres a les escoles municipals o als centres concertats, la resposta la trobareu millor allà que aquí, vale? Que nosaltres segurament ens podríem equivocar i no és la nostra pretensió. Vale?
Sí, aquí aquesta també li he contestat a la Sílvia. És una subxarxa per tots els docents de Catalunya, independentment del nivell educatiu en el que estigueu exercint la vostra tasca docent. ¿Vale? Per tant, encara que posi infantil, primària, secundària, és per tots. Bueno, ja el modificarem perquè no hi hagi aquest equívoc, no? Bueno, no, però això està definit des del GETAF, els CRPs. Per tant, nosaltres no ho podrem modificar. Però vull dir que entengueu que és una xarxa que us hi podeu inscriure tots. ¿Vale? Vale. La Maria Antònia Profitós diu, si no recordo malament, els que van fer el curs de la subxarxa de competència digital docent només ens van acreditar 20 hores i aquest any són 30. Sí, la diferència està en que aquest any els seminaris web són obligatoris. És a dir, passarem formulari d'assistència, cosa que l'any passat no fèiem, i que en els seminaris territorials us feien una vestida del que s'havia parlat en els seminaris web per ubicar-vos. Aquest any aquesta vestida no hi serà. Per tant, us haureu de mirar els seminaris per poder contextualitzar l'àrea amb la que es treballarà el seminari territorial. Llavors diu, el Domingo, mira, la projecto, en Domingo diu, el curs passat ja es participa al seminari, no?, de competència digital docent, llavors aquest curs cal participar. Sincerament, no, perquè serà, tornarem a abordar les mateixes àrees. El que sí que recomanem és que canviaran els ponents dels seminaris web. ¿Vale? Intentarem que, a mesura que anem fent les subxarxes, anar buscant ponents per cada una de les competències de cada una de les àrees. Amb la qual cosa, els ponents que vinguin aquest any parlaran de l'àrea, però d'una competència específica de l'àrea. Per tant, us convidem a venir als seminaris web perquè són interessants. El seminari territorial no cal que el repetiu. No resta, o sigui, en quant a si és necessari o no, allò que comenta, diu, si cal o no cal, indiscutiblement no cal, Però en la línia que comentaven, és a dir, si busqueu un espai en el qual doncs pugueu col·laborar amb altres persones a l'hora de crear una experiència i una situació d'aprenentatge que podeu aplicar després vosaltres a l'aula, doncs, bueno, sereu benvinguts, és a dir, que serà molt interessant poder comptar amb persones que tenen ja l'experiència del curs anterior, però que venen, a més, en una idea de construir conjuntament amb altres persones un projecte. Seria desitjable, no?, que alguna d'aquestes persones pogués participar. No li preocuparà, m'imagino que si participa d'aquesta forma segurament no li preocuparà tant l'acreditació perquè gairebé la tindrà assolida. Serà una bona persona, una persona molt interessant perquè podrà aportar coneixement sense anar a buscar exactament tota aquella acreditació que és el que a vegades trastoca una mica la finalitat per la qual anem a les formacions. Mira, la Maria Antònia Profitós diu que l'any passat els ponents van ser fantàstics. Intentarem que aquest any siguin igual de fantàstics, La veritat és que intentem buscar gent que, bueno, referent en aquestes àrees, no? Llavors, la Rosa Maria pregunta, diu, arriba tard, perdó, i m'agradaria saber si són els docents formadors de cada centre han de fer el seminari de la subxarxa. No entenem molt bé la pregunta, si la poguessis reformular. En principi, els formadors dels seminaris territorials no són, és a dir, no és una FIC de centre, ¿vale? No és una FIC com la podria ser la d'estratègia digital, és una formació ja, organitzada pel CRP del vostre territori. Per tant, hi haurà una persona formadora i vosaltres existireu com a participants. ¿Vale? Sí, la diferència bàsicament entre la xarxa de competència digital docent i la d'estratègia digital, hi ha temes que es treballen conjuntament. És a dir, algú diria, ostres, però si hi ha s'estan treballant àrees que es treballen en totes dues xarxes, no? L'enfocament és el que és una mica diferent. L'enfocament de l'estratègia digital de centre ha de ser un enfocament i intenta ser un enfocament de centre, és a dir, com estructurem el centre i com garantint que el professorat doncs, pugui assolir una part d'aquesta competència, però des de la perspectiva del treball col·lectiu entre els seus companys i ell, és a dir, crear una línia de treball en el propi centre que marqui les pautes de com treballarà el professorat i després com ajudarem a l'alumnat a desenvolupar la seva competència. Aquesta seria la gran diferència. Per tant, hi haurà persones que potser estan en les dues subxarxes i altres persones que només estan en una o una altra. El que queda clar és que aquesta és a nivell individual.
La qual cosa no vol dir que després no implementi això en el seu centre, no pugui implementar-ho. Tot el contrari. És a dir, el que pretenem és aconseguir que la gent que ve aquí després transporti al seu centre i a la seva pràctica didàctica doncs, tot el que hi ha après. Vale. Tenim la Nadine, que també en la mateixa línia que comentava abans. Els professors d'OI tenim classe a la tarda. Llavors, intentarem, perquè ara se m'havia com activat la CPU, intentarem a veure si podem trobar alguna alternativa. Encara, inclús que potser ajuntar els docents d'EOI en un seminari que presencial pot ser difícil, perquè si esteu, no, si sou de lloc, de punts molt diferents geogràficament, però sí que potser podem mirar d'organitzar-ne un diferents potser per territoris, no? Però que siguin al matí, que siguin virtuals. Bueno, li donem voltes perquè entenem la necessitat, vale? I buscarem alguna solució, vale? Estigueu pendents del NUS, vale? I també rebreu una comunicació oficial, però vull dir que estigueu pendents, a veure, perquè és veritat que us hem de poder donar la resposta. Seria l'equivalent, perquè també hi havia alguna pregunta con respecte a la formació professional d'adults, d'adults. Buscarem i plantejarem, com deia la Maria, mirarem a veure si en algun seminari territorial es pot fer un seminari online precisament per a aquestes persones que tenen classes a les tardes i que no podrien assistir. Seria online, seria una mica diferent, però bueno, potser donaria resposta a aquesta necessitat. Perfecte. Per poder-vos apuntar, aquí, us hem compartit abans l'enllaç, ara us el torno a posar en el xat. Aquí teniu tota la bateria de xarxes, heu de buscar aquella que s'ajusti més en el vostre, bueno, que s'ajusti al vostre CRP, i si no, a les formacions, a l'apartat de la XTEC de la formació, les formacions del primer torn, formacions les trobareu en allà. ¿Vale? El Marcelo ens dona les gràcies, intentarem donar resposta. I ja està, jo crec que per part nostra ja hem fet una mica la presentació de com estructurem la xarxa aquest any. ¿Vale? De moment, sembla que ja no hi ha més preguntes. Per tant, nosaltres, si us sembla, donem per acabada la presentació. Us esperem a tots al NUS i tots aquells dubtes que tingueu, doncs els poseu al NUS i els anirem responent o nosaltres o els companys que en tinguin la resposta. ¿Vale? Doncs moltíssimes gràcies i que tinguem tots un molt bon curs i esperem que sigui el màxim de tranquil possible. ¿Vale? Vinga, moltíssimes gràcies. Bona tarda. Adéu. Bona tarda, adéu.